El Palau de Pedralbes ha estat l'escenari del lliurament dels premis i reconeixements de la primera beca ICG a la innovació i gestió en hostaleria. Creada per la multinacional lleidatana amb l'objectiu de fomentar l'emprenedoria, la generació d'idees i el coneixement tecnològic entre els alumnes de formació professional d'aquest sector, l'hosteler. El primer premi va ser per Aitor Minaya, alumne de l'Escola d'Hostaleria i Turisme de Lleida. Un guardó que és un reconeixement a la feina feta per la innovadora proposta d'un negoci, així com pel domini en l'ús de les solucions tecnològiques d'ICG per agermanar la productivitat. Es tracta d'una beca per estudiar un màster en innovació i gestió de restaurants a la prestigiosa Facultat de Ciències Gastronòmiques Basc Culinary Center, valorat en més de 8.000 euros i l'estada de tot el curs a Sant Sebastián. L'escola també ha rebut una dotació econòmica per la seva tasca en la qualitat formativa i es van premiar 5 finalistes i els centres on han estudiat amb un reconeixement pels seus treballs i la seva participació als premis. Entre ells Albert Capdevila, també de l'Escola d'Hostaleria i Turisme de Lleida. Andreu Pi, president del grup ICG, va assegurar que del que es tracta és de treballar conjuntament per millorar la formació dels joves. Nosaltres el que pretenem és reglar aquesta formació, reglar-la de tal forma que fer-la estandarditzar-la. Perquè el que no teníem aquí és que cada professor, cada vegada que li tocava la matèria, li donaven aquesta matèria per treballar, doncs es trobaven en què no coneixien el temari on estava, perquè no existia res. Nosaltres què hem fet? Durant 4 o 5 anys hem estat treballant per formalitzar-ho, arreglar-ho i estandarditzar-ho. Evidentment és un repte, perquè fàcil no serà, segur, perquè a veure, és que no és un màster en hostaleria, però bueno, m'ho prenc amb moltes ganes i amb moltes ganes d'anar cap allà també i de viure una cosa nova, no? A veure com és i de tirar endavant. Realment quan comences el que busques és participar, però aprendre tot allò que et dona el programa, perquè ja que et dona la facilitat del programa en si, que és un programa que és excel·lent, ja que et dona la facilitat tu vas aprendre tot del programa per si en un futur el pots aplicar o no. Al final, quan arribes aquí ja és, a veure si puc guanyar, però al principi el que busques és aprendre del programa i saber de què va.